Què tal? Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo per al canal. Espero que estigueu tots molt i molt bé. Torna la vostra dupla màgica, connexió Girona-Olot, Olot-Girona. Què tal, Francesc, a.k.a. Chico@Olot? Què tal, nen? Com estàs? Quant de temps sense passar-te per aquí? Sí, ara ho parlàvem abans de començar a gravar. El retiro espiritual que ens hem marcat els dos, no sé qui se li haurà posat millor, però bé, en qualsevol dels casos, tornem al ruedo, que es diu el país del costat, tornem a parlar sobre bàsquet, sobre Uni Girona i moltes ganes doncs, de comentar aquesta última actualitat del conjunt gironí. A veure, serem molt clars en el vídeo d'avui. Jo vinc directe de la roda de premsa de la presentació de les 4 jugadores que estan a Girona, perquè n'hi ha algunes que estan amb les seves seleccions, ja que d'aquí poc es jugarà el Mundial, i també la roda de premsa d'en Pere Puig. Però abans de parlar del que s'ha dit avui, també parlarem de la nova incorporació, la base, entenem que suplent, Maria Lekovic, nova jugadora de l'Espar Girona, que firma per una temporada a la base montenegrina, que no hi he caigut i no li he preguntat i me fa ràbia, perquè ha sigut companya de la Caral Casas i ha sigut companya de la Madison Conner. Per tant, sí. La química d'aquest equip no comença de zero, podríem dir. Hi ha 3 o 4 jugadores, no?, que continuen de la temporada passada, sí, més les 7 que hi ha de moment confirmades, 3 que ja han jugat juntes. Per tant, jo crec que això és una bona notícia. O sigui, però matitzant que les 3 no han jugat juntes en el mateix equip, sinó que Lekovic ja ha coincidit en dos equips diferents durant la temporada passada. Correctíssim, la teva informació. Dient això, què et sembla aquest fitxatge? Bastant bé per ser aquesta rotació. Per ser base suplent em sembla correctíssim, perquè al final una mica el que deia l'article que va ser Girona Mèdia, amb la marxa de Clara... Espera. Que ja m'ha escardat l'espam, però abans de res hem de dir a la gent que subscrigui el canal, que és molt important, que estem molt a prop... Likes, ostres! Per això. Que estem molt a prop dels 500 subscriptors ja, la primera meta d'aquest canal, d'aquest petit canal Gent de Bàsquet, i el segon, m'has de dir subscriptors, xico. S'ha batut el rècord amb els lleidatans, que estan com una santa casserola, amb 177. Així que tu i jo comptàvem entre els 35 i els 50. A veure, amb aquest retorn, quants n'aconsegueixes? 55 jo en vull, perquè ara crec que hem estat 3 setmanes d'inactivitat, si no em falla la memòria. Hi ha hagut roda de premsa de Pere Puig, hi ha hagut fitxatge de Marija Lekovic i jo penso doncs, que el vídeo ho val, no? I també per celebrar una mica aquest retorn que fem, no, Jan? Ara. Ens tornem a reunir aquí per parlar, que ja en tenien ganes. Exacte. I res, això, jo crec que entre 50 i 55 la gent ha d'intentar arribar. Això espero. I amb aquesta novetat que tenim segur que ho aconseguirem. Així que tots a donar like i a subscriure's al canal, que ens queden 29 subscriptors pels 500. Va, tornem a Marija Lekovic. Parlaves del teu article de Girona Mèdia, que ja posaré l'enllaç a la descripció perquè tothom el pugui llegir. Explica'ns com juga aquesta base montenegrina. Bé, o sigui, d'entrada una mica doncs, el que deia en aquest article és que amb la marxa de Clara Hom, jo crec que per Roberto era importantíssim, a part que hi hagués un talent pur com és Iana Martín a la posició de base per ocupar aquesta posició des de l'inici, doncs que hi haguessin jugadores que fossin capaces de rendir a un alt nivell d'exigència físic, sobretot en defensa, penso, perquè ja vam veure que els primers mesos de l'any passat, quan l'Uni Girona carburava com un tren de mercaderies, que semblava que ningú podia parar pràcticament, doncs era gràcies també en part a aquestes pressions que feia a tota pista, que exigia tant a les seves jugadores, però que va ser tan efectiu, no? Llavors, doncs una mica jo penso que aquestes eren les primeres intencions de cares a fitxar jugadores per la posició d'escorta per aquesta temporada, que començarà d'aquí poques setmanes. Llavors, centrant-nos més en concret també amb Lekovic, penso que és una jugadora que té bon 1 contra 1,
que té bon canell de 3, tot i que la Lliga encara no ho ha pogut demostrar del tot, però sí que amb la seva selecció, amb la selecció de Montenegro, sí que ho ha pogut fer. Penso doncs, que també pot donar coses interessants a l'hora de dirigir el joc i doncs em sembla que és un fitxatge encertat, la veritat, perquè és això, per ocupar aquesta posició de base suplent, que o vés a saber si en algun moment inclús pot arribar a ser titular, doncs em sembla molt encertat. Lejkovic al final és una jugadora que només té 23 anys, que ha creat un grup exclusiu, que també ho dic aquí a l'article, de jugadores que han passat per Perfumeria, Zuni i València Bàsquet, que això no pot dir tothom. I, a més, si vols afegir el Fenerbahçe, que va guanyar l'Eurolliga fa 2 anys, que ella hi era, doncs també ha passat per 4 grans equips d'Europa ara mateix. Llavors, bé, és una jugadora que és jove, però que ja porta cert bagatge als esquenes, també. Totalment. I a l'última part de l'article parles de perímetre complet. Li falta talent? O creus que amb aquesta incorporació hi ha un bon perímetre en aquest Espart Girona 26-27? Saps què penso? I això potser depèn de com es pot interpretar, si em contradigués una mica en anteriors opinions que havia tingut. I és que, sobretot en futbol, ara per extrapolar-ho al món de l'esport en general, quan destaca, centrant-nos al futbol d'aquí a la Lliga, quan destaca, jo què sé, un jugador de la Real Societat i de cop i volta el Barça, el Madrid, l'Arsenal, el City, tots aquests el volen, tothom en parla de que sí, s'ha de fitxar aquest tio, que és un tio generacional. Passa això, per exemple, en el cas de Madison Conner amb l'Estepona, que al final era un recent ascendit, però que no oblidem que ha acabat en 8a posició de la Lliga, o 7a, no, 8a crec que va ser. Sí, va jugar playoff. Sí, exacte. I sembla que estiguem aquí dient que és una jugadora que s'ha fitxat perquè era un dels últims recursos. I no obstant, no em sembla que sigui aquesta la idea. Conner, en el seu moment, quan em van parlar aquí gent de bàsquet, Jan, recordo que van dir que hi era una jugadora que havia acabat amb un excel·lent volum, amb un excel·lent percentatge de 3, tenint el volum de tir des d'aquesta distància més alt de tota la Lliga en diferència. Sí. Crec que vam dir, Jan, si no falla la memòria, que l'Estepona estava tirant 7 triples per partit. Sí, correcte, vas bé. Això és algo que aquí a Girona potser hi passarà 3 vegades en tota la temporada, o si es torna de cop i volta, no sé, Diana Taurasi, potser sí que tindrà més ocasions que pugui arribar al nombre que arribava a l'Estepona, ¿vale? Però, no sé, a mi em dóna la sensació que potser per noms sí que pot arribar a faltar talent, perquè ara estàvem acostumats a que venien jugadores ja en cert renom a Europa, que venien de jugar més temporades per competicions europees. Sí, la comparació és aquesta, no? Sí, i bueno, jo veig que potser el sostre és més alt que en altres temporades, perquè si ens ho mirem des d'aquest prisma, això vol dir que l'equip té molt més marge de creixement. I a mi em dona la sensació de que potser sí que es pot haver perdut una mica de talent en línies generals, però s'ha guanyat profunditat de banqueta, que era un requisit essencial per afrontar aquesta pròxima temporada, i penso que tampoc s'ha perdut tant de talent i que al final ha vingut Diana Martín aquí, o sigui que aviam. I Senyoret. I Senyore, que és que han vingut jugadores importants, saps? Sí. I Marta García, que està jugant bé ara amb la selecció espanyola, amb aquesta preconvocatòria del Mundial, bueno, llavors hi ha coses també per pensar en positiu. Totalment. Sí, crec que això ja ho hem anat parlant durant l'estiu i poder no tenim aquest nom d'estrella, o sigui, poder la temporada passada hi havia 3 o 4 noms d'estrelles que dius, hòstia, quin fitxatge, però aquest any tens a Diana Martín com a gran estrella segurament de l'equip i després tens jugadores que complint amb el seu rol farà que l'equip sigui més que competitiu i a veure fins on arriba. Com has dit tu, jo crec que està molt ben explicat que amb en Roberto, que arriba aquí és perquè vol estar a Girona i vol que t'entreni en Roberto i el que implica entrenar amb Roberto és que millores cada dia, tens ganes de millorar
cada dia. I això és una que no m'ho invento, que és una realitat i és el que sol passar amb aquest entrenador i amb les seves jugadores. Per tant, anem a tenir calma i que tot anirà. O sigui, és que jo crec que anirà molt bé. I tens 11 jugadores professionals amb experiència a la Lliga, algunes han jugat competició europea, han guanyat Euroligues, encara que sigui amb un pes menor. Hi ha experiència, hi ha joventut. Jo crec que... És que venim d'un any en què l'Uni tenia les dues últimes MVP de la Lliga, Coulibaly i Chloe Bibi. Sí, totalment. O sigui, és que en part ja és normal que pugui haver baixat una mica aquesta sensació de, joder, l'Uni ha perdut talent. Ha augmentat una mica el pressupost. Un tant per cent molt petit, ha explicat Pere a la roda de premsa, però ha augmentat el pressupost respecte a la temporada passada. Doncs també cal tenir en compte, no? Doncs que passin aquestes coses, que per tal de fer una plantilla a l'estil de Roberto i que sigui preparada per afrontar doble competició, perquè encara que no anem a Eurolliga, anirem a Eurocup, esperem que no passi, però doncs necessites tenir profunditat de banqueta. I, bueno, doncs ho tens ara, t'agradaran més o menys els noms que hi ha, però has de ser conscient que ets l'Uni Girona o que ets seguidor de l'Uni Girona i que no estàs en les mateixes condicions econòmiques d'anar a parar al mercat que si ho poden fer València, Casamont Saragossa o Fenerbahçe o Famila Esquio, no sé, 1.000 clubs d'Europa, de l'èlit europea. Mira, ja enllaçant això que expliques i deixem ja una mica de banda la nova jugadora de l'Espar Girona, Lekovic, d'això s'ha parlat a la roda de premsa de Pere Puig, que segurament a Girona ja no tinguem aquella gran estrella nord-americana perquè no s'arriba econòmicament, bàsicament. Ha donat exemples de jugadores que han vingut aquí a Girona, com Chelsea Gray, que ara segurament cobren a Girona cobrarien una quinzena part del que cobren als Estats Units. Per tant, és inviable que vinguin aquí a jugar. Ha dit que segurament alguna estrella nord-americana acabarà venint aquí a la Lliga Espanyola, però Girona segurament costarà de veure-ho. Jo no li tanco la porta al 100%, no imagino que aquesta temporada de la que ve no vindrà una gran nord-americana, però vaja, aquest és el que ha explicat en Pere. Per tant, te falta aquest punt de talent que entenem tots que és aquell talent diferencial que tenia en algun moment Josite, però és que tens el bloc i al final el bàsquet és un joc d'equip i necessites que les 5 jugadores que estan a pista siguin el millor possible durant el temps que estan jugant. Tenir 11 jugadores d'aquest nivell et fa ser millor que tenir-ne a 10, 9 i que vas acabar jugant amb 8. Per tant, jo crec que aquest Espar Girona pot ser millor que la temporada passada, però fins que no es fiqui la pilota a votar i entrar dintre de la cistella, no podrem comparar tant que ens agrada. Hi ha una cosa que m'agrada molt d'aquest Espar Girona, que jo crec que no se'n parlava gaire dins la massa social del club, però que estava sent vital pels últims èxits de València, Casamont Saragossa, Perfumeries també quan estava a les mateixes alçades, i és que hi ha un enorme bloc nacional. T'ho dic ara, exclusiva no, però com a notícia que vaig estar mirant fa unes setmanes quan ja es van oficialitzar totes les nacionals que es rumorejava en aquell moment, i és que des de la temporada, si no recordo malament, aviam, és que ara m'equivocaré que tenim malament, però crec que era des de la temporada 12-13 que l'Uni Girona no tenia tantes nacionals de les seves files. I és que aquest any crec que són 7 nacionals les que tindrà, aviam, t'ho dic ara en un moment. I Anna, Ainhoa, Carolina, Marta, Juana Camilion, Caral Casas, i me'n deixo alguna, no? 6, doncs? 6, pot ser. Bé, en definitiva, que s'igualava... Quevedo, 7. Doncs, amb aquest nombre de jugadors nacionals s'iguala al nombre màxim de jugadores espanyoles que ha tingut l'Espar Girona des que està a la Lliga Femenina 1. Amb això què vull dir? Doncs que també ja has intentat anar al mercat buscant jugadores que sàpiguen què és l'Espar Girona, que s'hi sentin identificades, que coneguin bé la història i a través d'aquest bloc nacional
que hem vist en altres clubs que ha funcionat tan bé aquests últims anys, doncs també intentar construir el teu projecte. No sé si és molt agosarat dir a llarg termini, però dir a mig termini, en un plaç de 2 anys. Llavors, perquè haurien de canviar molt les coses perquè això no passés. Llavors, bé, doncs, penso que és important que també s'hagi aconseguit fer doncs, tot aquest bloc de jugadores que coneixen bé l'Uni i que siguin nacionals. Totalment. Xico, ja per anar acabant, i ja un dia farem un vídeo aquesta setmana, si es pot, de la roda de premsa, quan també te l'hagis pogut veure. Hi ha un nom sobre la taula que en Pere Puig ja l'ha mig confirmat, sense dir que el nom ni dir si està fitxat, que seria la 12a jugadora d'aquest Espar Girona. Vols que en parlem ara un moment? Sí, què t'assembla? Com es deia? Adut Bulgak. Ara, nassos. Aquesta jugadora que ara mateix, si la voleu veure, està jugant a les finestres FIBA amb Sudan del Sur. És una 4-5. És el preolímpic, el que estan jugant ara. S'estan jugant classificació per els Jocs Olímpics. Està jugant amb la selecció. És una 4-5, Xico. Jo no crec que la puguem posar més sí. Doncs a mi m'han dit que juga bastant de 4, que li agrada tirar de 3. De fet, a l'últim partit que ha jugat amb Sudan del Sur n'ha clavat 3 de 6 intents, jugant 42 minutacos. Llavors, és una jugadora que continua amb aquest estil de joc que també ha explicat Pere Puig, ja ho veuràs, de jugar ràpid, de moltes transicions i també, imagino jo, tirant bastant de 3. Per tant, m'imagino un Espar Girona una mica diferent de la temporada passada, amb pràcticament totes les jugadores podent tirar de 3. Això és el que m'imagino jo. I, de fet, l'any passat, aviam, sí que potser no podies córrer el mateix ritme que volies perquè al final una de les teves jugadores diferencials, com és Coulibaly, tampoc et podia seguir un alt ritme de joc com el que potser s'hi podien oferir altres jugadores, però en general ja hi havia un gran nombre de jugadors que tenien amenaça exterior. Tot i així, és això, al final el que vol Roberto són jugadores que es puguin desfer a pista en defensa, que siguin bones tècnicament per poder desencallar situacions, que puguin tenir tir de 3, que siguin intel·ligents mantenint doncs, també l'estructura que imposa ell. I jo penso doncs, que també amb Adut Bulgak ja s'aconsegueix una mica, no? Tot això. Ara aquí estàs posant imatges de la temporada passada a l'Azul Marino. Com deies, ara està jugant aquest preolímpic amb Sudan del Sud, que va guanyar Brasil i ahir o avui ha perdut contra Argentina per un triple a l'últim segon. No sé si he jugat, no ho he mirat. Sí. Jo tampoc, però entenc que sí, perquè vaig veure que és la capitana de Sudan del Sud. Al final, també és una jugadora que ja té 33 anys, crec que els 34 el fa l'octubre, llavors ja va tenint els seus anys també, i també pot anar bé doncs, que porti aquest grau de veterania. L'estem veient aquí en imatges a Azul Marino l'any passat, però és una jugadora que ja ha provat la Lliga Femenina Endesa en 2 ocasions, les 2 amb l'IDK, i l'última va ser la temporada 24-25. Llavors, bé, ja és una jugadora que també coneix la Lliga, és una jugadora doncs, que és bastant física, que salvant distàncies, no vull que la gent ara aquí malinterpreti, però que pot arribar a recordar una mica a Leticia Mier per condicions físiques, capacitat també de tir exterior, també doncs, trobo que és una jugadora intel·ligent a pista, doncs em recorda una mica ella i penso que pot ser doncs, una jugadora important per l'Uni. No sé si des de la rotació o des del 5 inicial, això ja ho deixo a les mans de qui li toca, però que pot aportar coses bones. Sí que ha jugat, t'ho confirmo, gairebé 32 minuts, 8 punts, 0 de 2 en triples, 15 rebots, una assistència, 15 de valoració, menys 14 a mitja pista, o sigui, no ha tingut un bon partit en línies generals. Bé, a mi és una cosa que m'agrada perquè
una cosa que m'agrada de com organitzen els equips Pere Puig, Roberto Íñiguez, és que tenen les coses molt clares i que fitxen perfils, no fitxen noms. Òbviament, poden fitxar, no?, el gran nom de Iana Martín, doncs, òbviament, però tens molt clar com juga aquesta jugadora i per què la incorpores. Llavors, aquest fitxatge és una mica un fitxatge, com dir-ho, que te'l treus de la màniga, perquè, si no m'equivoco, el diari de Girona, l'Andreu, company nostre, ha explicat que un fitxatge temporal, no? Llavors, també te guardes una mica la carta i tema, com es diu, tema clàusules, li he preguntat i cap jugadora té una clàusula de sortida, és a dir, cap jugadora pot sortir si ella agafant-se la clàusula, però sí el club pot utilitzar una clàusula per tallar el contracte. Per tant, s'han jugat bé les cartes per part de la direcció esportiva d'en Pere Puig i companyia, i si aquesta jugadora, com dius, té una edat, jugava al Challenge la temporada passada, ve de jugar a les finestres, no rendeix pel motiu que sigui, o consideren que no és l'estil de jugadora que necessiten, poden tallar el contracte i anar a buscar-ne un altre i te queda encara una plaça lliure per aquesta 12a fitxa. Exacte. Al final, doncs, també amb aquestes clàusules que comentes que ha dit en Pere Puig, doncs, l'Uni es cobreix totalment en salut, que això ho trobo, doncs, interessantíssim de cares a aquesta situació actual del mercat, que ningú es pugui escapar per anar a cap altre lloc fins que no hagi acabat la temporada. I doncs penso que això, les jugadores que hagin escollit venir aquí a Girona amb aquestes condicions, també doncs penso que ja són jugadores que venen amb l'intenció d'intentar fer alguna cosa maco, no? Que evidentment, doncs, que s'haurà de treballar molt per assolir els mateixos resultats que l'any passat, però que les intencions de tornar a fer alguna cosa gran hi són. I aquesta és l'exigència que ha de tenir l'Uni si vol ser un equip gran, evidentment, doncs, amb certes limitacions perquè no es pot estar al nivell de depèn de quins monstres, però bé, està demostrant, doncs, que fent-se fort, protegint-se ell, és capaç de continuar traient talent important d'altres equips, ja no només de la Lliga, sinó d'altres lligues d'Europa. Totalment, Xico. Va, deixem aquí el vídeo, ja en farem un altre aquesta setmana. Si arribem als 55 likes, a veure què passa. El penjaràs avui, però, aquest vídeo, o el penjaràs demà passat? Sí, va. Sí, ja el penjaré. Va. Treballarem una mica. A mig entrar no vull que em salti la notificació de que has penjat el vídeo. Vale, has de fer que tots els teus jugadors es subscrivin al canal, però... Mentre entrenin, no. Va, Xico, que s'està tallant la connexió. Moltes gràcies per tornar a ser aquí. Almenys has quedat amb una cara mig simpàtica, aquí somrient. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Recordeu, subscriviu-vos al canal, que hem d'arribar a aquests 500 subscriptors. Dir la vostra en els comentaris i deixar el vostre like. Ens veiem en el següent vídeo. Que vagi molt bé i jo us dic adeu de part d'en Xico. Adeu.